La setmana passada vaig creuar els Pirineus. Vaig pujar una miqueta per França fins a arribar a Pau, on he fet un couchsurfing de 2 dies per a descansar una miqueta. Ara estic a la sortida de Pau, que s'ha ficat a ploure i estic esperant a veure si para, i pedalejo direcció a la costa atlàntica, on poquet a poquet anirem pujant per l'Eurovelo 1 fins a arribar a La Rochelle. It's summertime and living is easy. The fields are jumping Surt el sol! and the cotton Oh, is high. después de 3 días sense sol, tío. Your dad is Por rich fin una miqueta de sol. Oh, and your mama's good looking. Won't you hush, pretty baby? Don't you cry. One of these mornings 10 segundos más tarde. you're gonna wake up singing. bueno, estic aquí a una granja, s'ha tornat a ficar a ploure. I res, esperaré una mica, potser faig ara el dinar i així ja aprofito el temps. Però bueno, lo bo és que no estic sol, aquí tinc companyia, mireu. Nothing gonna harm you with your mommy and daddy. They're standing by. Mireu quina cosa més rara m'acabo de trobar. Estic aquí al mig de no res, fa, no sé, una hora en bici que no veig cap casa, i aquí ja com això sembla una mica de l'oest, eh? No, a veure. Sembla com un restaurant, no? Com un bar, però molt... Això sembla com la barra. I aquí hi ha les taules, amb sostre, i aquí fora, més a l'aire lliure, i hi ha com una altra barra. Que raro. Fa temor això, he de dir. Llàstima que siguin les 2, si no, em quedaria a dormir aquí. Doncs mira, veient aquells núvols que venen per allà, que és la direcció a la que jo vaig, em sembla que em quedaré a fer la siesta aquí ara. Bon dia. L'objectiu d'avui, bàsicament, és no morir-nos de calor, ja que arribarem als 25 graus, i arribar a la costa atlàntica de França. Jo crec que puc fer-ho, no sé, si no passa res. Sì, vorrei rubarla, vorrei rubare quello che mi apparteneva. Sì, vorrei rubarla e nasconderla in una cassa di patate, di patate. Il custode parigino che spiava le bambine dell'asilo. Ora ha la bocca piena di biglietti del museo, del museo. Lassù una civetta urla ed io ancora non ho iniziato il mio lavoro ora. Ara que estic arribant a la costa, apareixen 2 nous enemics per a la vida en bici, i són els mosquits, que aquí estarà ple d'aquí un rato, i la sorra, tio. Els camins plens de sorra, costa molt més avançar, costa el doble. Oh, yes! Mireu quin spot més guapo per avui. No estem al mar, però estic a 15 minuts del mar. La scuola è una gran cosa
Bueno, l'ataque. Avui no crec que faci molts de quilòmetres. Jo crec que si avanço 20 minuts ja estic al mar, a l'oceà Atlàntic. Me banyaré avui segur. I res, poca cosa més, seguir avançant per la costa i a veure fins on arribem. I estic fent els primers metres per l'Eurovelo 1. L'Eurovelo 1 que la seguirem des d'on estem ara, més o menys a Soustone, es diu el poble, fins a La Rochelle aproximadament, que és on aniré a veure uns amics. I res, ara l'Eurovelo és més fàcil tot, hi ha carrils bici, com podeu veure. Hòstia, no m'ho puc creure, tio. Ha sigut dir-ho. Ara a l'Eurovelo serà tot més fàcil, aquí hi ha molts de carrils bicis, avançar 50 metres i el primer que me trobo és això. Està tallat, així que m'he de fotre per la carretera. Manda huevos, tio. Mireu, mireu! Bueno, como no podia ser tan fàcil, hi ha una pujadeta, però bueno, la fem i mos dutxem. Ei. Ara que estic aquí en la panxa plena, entre tu i jo, per què no et subscrius i li dones a like? Vinga, va. maternity dress. And so, though it hardly looked like a novel at all, the city treats me to you, and a cup of coffee for you. I should learn its language and speak it to you. And 70 men should be in the know. 70 men don't go out at all. And 70 men would walk this street. And 70 men would run to a hole. And 70 men would be wrong. And 70 men never see at all. Bueno, bones notícies. Estava buscant un puesto per dormir, aquí al costat de la platja, i he preguntat a diverses persones i m'han dit que aquí està difícil perquè hi ha bastants guàrdies forestals, perquè és una zona natural protegida. Però bueno, pensava ficar-me pel bosc o alguna cosa a buscar. Però m'he trobat un senyor molt maco amb un gos i després de parlar una miqueta un francès així a la meva manera, pues m'ha dit d'anar a dormir, no sé si, no l'he entès molt bé, no sé si el seu jardí o el seu garatge o no ho sé, però bàsicament a un puesto tancat on puc dormir tranquil. Així que avui dormiré per allà i bueno, l'estic esperant que quan torni de passejar el gos el seguiré amb la bici i ja està. A veure què tal.
O sea, ¿qué es eso? Bon dia. Pues, deixo la meva casa, que ha sigut aquesta nit. No hi havia molt d'espai, he hagut d'apartar trastos, però bueno, almenys m'ha aconseguit trobar les inclemències del temps. Actualització d'avui. Aquí, a tota la zona, plou bastant. Llavors he estat mirant couchsurfings a Bordeus, però de moment no m'ha agafat ningú. I crec que tiraré cap al nord a saco avui. I així pues, m'escapo de la pluja i no sé, també m'apeteix fer quilòmetres avui. Així ficar-me una meta, saps? Així que això, vamos, a veure què tal. Se veu que aquí, al juliol passat d'aquest estiu, va haver-hi uns grans incendis, i això m'ho podia imaginar ja, per com estaven els arbres. Però el que no m'imaginava era que estava tallat l'Eurovelo per protecció d'aquest terreny que ara està tan dèbil. I res, hi havia una valla, i jo l'he passat pensant, bueno, això ha de ser pels cotxes. I 2 quilòmetres després m'ha vingut un forestal dient, xaval, està tallat. I jo, sí, no ho sabia. I res, em toquen una miqueta per carretera, però per sort hi ha un carril bici aquí de puti, al costat de la carretera. Pues estic avançant prou. El problema és que tinc vent en contra tot el rato, tio. És molt dur. Vale, pues ja estic aquí amb el setup muntat. Avui ha sigut un dia bastant durillo, ha fet molt de vent. M'he rebentat les cames, tio. Era com estàvem pendent tot el rato. I esta nit també farà molt de vent, potser plou també, així que espero que pugui descansar bé. I ale, demà més i millor. Bona nit. Bon dia. Són les 10:30 del matí, però és que ha estat plovent tota la nit, fins fa 10 minuts. Sembla que ara ha parat un rato, aprofitaré per desmuntar la tenda i tot això, perquè si es fica a ploure quan estic a meitat de desmuntar, és un merder. Pues m'ha pillat la pluja i estic al mig del no-res, tio. O sea, este bosc és lo millor que hi ha per a tapar-me. Així que no sé molt si esperar que passe o continuar avançant. No sé què fer. Vale, per sort, ha sigut un moment llau. Ha sigut un núvol que tenia ganes de mudar-me. Però bueno, lo dolent és que esta tarda sí que se viene lluviota gorda. Així que, bueno, bàsicament aniré a un bar o algo així. Espero trobar un puesto amb wifi, perquè necessito internet per organitzar la ruta d'estos dies. I quan vegi que plou poc, aniré a muntar la tenda ràpid i per la nit plourà també. Així que a sobrevivir com se pueda. Com heu vist, he estat editant. Ara ja quasi ho tinc tot, falta lo d'esta tarda i lo de demà, que ho faré demà suposo. I estic buscant un puesto per acampar ràpid perquè se viene un tormentote. Vale, a 50 metres cap allà està el camí de l'Eurovelo. Hi ha un camí aquí forestal, però sembla que fa molt que no s'utilitza. I esta alzina me farà de sostre, Aquí sota ficaré la tenda. Buah, no tinc tot preparat ni mucho menos. Però bueno, almenys he pogut ficar la tenda, que és el que importa, perquè ara ja puc treure coses i ficar-les dins i que no se mullin. Tinc l'esterilla però no tinc el sac, no tinc res encara. M'hauré d'esperar que pari de ploure aquí, tirao. Menos mal que les motxilles són impermeables, si no... Vale, avui tenim un altre dilema, ok? Fa molt de vent. Estic cansat de pedalejar amb vent. 2, he de pedalejar molt perquè vull penjar el vídeo avui, però clar, per a penjar-lo necessito un lloc amb wifi i electricitat. 2 coses que sembla impossible trobar.
o tenen on enxufar l'ordinador o tenen wifi, però les dues coses només ho he trobat una vegada en 2 setmanes. Rollant és un poble o una ciutat que està passada a la bahia. La cosa és que he d'agafar un ferri, no sé ni els horaris ni res. Llavors, ben en contra, ferri, he de penjar el vídeo. Està complicat, a veure què tal, la veritat. Si aconsegueixo penjar el vídeo avui serà un milagro. Bueno, esta tarda ho sabreu, avui, diumenge, ho sabreu. Vale, no sé si es veu bé, però este puntet blau sóc jo. Tot això, esta recta que està ensenyant els meus dits, són 9 quilòmetres que he de fer jo recte amb vent en contra. A tornar-me loco, tío. Ai, bueno, venga, al ataque, tu. C'est là-bas, à mon collègue. Ok. Merci. Merci beaucoup. Au revoir. Ja sabeu, si aneu a comprar un tiquet aquí, dieu que sou estudiants. Bonjour. Le vélo, ici? Un peu plus loin, Ah, parfait.